Arriba un curs ultraintensiu per preparar la prova de català a C1. En què consisteix? Bàsicament és un curs intensiu preparatori per aprovar l'examen de català a C1 que demanen a moltes oposicions. Amb aquest curs consolidaràs la normativa del català, expressar-te oralment i escrit utilitzant un repertori d'estructures ric i divers i produir textos adequats i ben estructurats sobre temes complexos dels àmbits social, acadèmic i professional. El curs està basat en el patró de les últimes convocatòries de català a nivell C1. Per a qui està adreçat el curs? A opositors que han de superar la prova de nivell C1 de català i a persones en general que es presentin a qualsevol prova de català a nivell C1. La duració del curs és de 2 mesos, temps que estimem per assolir tots els coneixements necessaris per aprovar l'examen. Dintre del curs trobaràs 10 unitats formatives amb vídeos explicatius, exercicis tipus test, exercicis omple forats, podcast i idees força. En total són més de 3 hores de vídeos didàctics. Per accedir al curs és molt fàcil. Ho trobaràs a la pàgina web de Iopus.es a la secció Otros cursos. Fas un únic pagament de 49,99 euros i cal destacar que tots els exercicis són autocorregibles on practicaràs autònomament sense cap tutor. Estàs preparat?